És el primer cop que tinc l'oportunitat de dirigir-me a vostè. És una llàstima perquè jo la veritat és que volia fer una intervenció crítica però constructiva. Tanmateix, vostè ha fet una presentació bel·ligerant, clarament bel·ligerant, i per tant haurem de canviar part del sentit de la nostra intervenció i el primer que li hem de dir, senyor Llorens, és que si vostè no pot fer res, si no té diners, si només ens sap dir que la culpa és de Madrid, si no sap fer ni un punt d'autocrítica, el millor és que marxi i que dimiteixi. L'Agència Catalana de Cooperació viu una situació dramàtica i vostè ho ha explicat amb claredat i li agraïm aquesta transparència. Ens ha donat les xifres exactes i això és un motiu d'agrair-li. El més significatiu ha estat la suspensió de les convocatòries de subvenció durant l'any 2012. De moment no sabem res de l'any 2013. Tot això parla per si mateix. Clar que vostè sap molt bé que aquesta situació no és responsabilitat única de Convergència i Unió. Crec que ho sap bé. Quan fem la radiografia de la situació que vivim en cooperació, no podem oblidar la gestió desastrosa que va realitzar el tripartit i molt particularment els seus socis actuals de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya. Perdoni que ho digui tan descarnadament, però el cert és que el relat històric i les dades són colpidores. Poques setmanes abans de deixar el govern, un cop ja sabien que no seguirien a la Generalitat, els responsables tripartits de cooperació, dirigits per Esquerra Republicana, van aprovar subvencions per valor de més de 80 milions d'euros. Així van deixar completament hipotecada la política de cooperació de la Generalitat. Llegint les partides aprovades en aquests plans bianuals, trianuals, hom sent una certa indignació. Podria esmentar alguns, a talls d'exemple. Per exemple, 120.000 euros per la millora de les capacitats d'implementació de l'educació maia bilingüe en el sistema educatiu guatemaltec. 780.000 euros per reforçar la cultura de la no violència i el treball voluntari entre el jovent palestí, etc. A més d'un reguitzell de partides per a polítiques de sensibilització a Catalunya que són sovint una oportunitat per financiar amics i saludats, i crec que vostè també ho sap bé. L'única solució que vostè ha donat ha estat el trencament amb Espanya. Vostè ens ha presentat un futur idíl·lic dintre d'una Catalunya independent, on Catalunya seria capdavantera en cooperació, però vostè ens ha parlat en condicional i en subjuntiu. I vostès el que han de fer, Convergència i Unió i des de la Generalitat, és governar, reduir despeses, deixar de gastar tants diners en estructures d'estat i gastar-los en estructures de cooperació, per exemple, o deixar de gastar tants diners en consells comarcals i gastar-los en assumptes que tinguin a veure amb el benestar de la gent, com la cooperació. I si no poden fer res des de cooperació, doncs el que han de fer, ja li he dit, és dimitir, plegar, i quan siguem independents, doncs vostè podrà ser ministre d'Exteriors o ministre d'internacionalitzacions del procés independentista. Vostè, en lloc de revisar els acords presos a correcuita pel govern sortint, va optar per destrelar l'Agència Catalana amb una reducció massiva del personal. Potser era necessària, perquè durant el període tripartit l'agència s'havia multiplicat d'una manera sorprenent i una mica contrària a les polítiques de control de la població que predicava arreu l'agència. El que nosaltres critiquem no és tant que s'hagi ajustat el personal, sinó que aquest ajust ha afectat principalment els tècnics. És a dir, que tant la Direcció General de Cooperació com l'Agència Catalana de Cooperació han vist reduït el nombre d'especialistes en matèria de cooperació, mentre han quedat treballadors administratius i jurídics. L'agència, per tant, ens sembla que ha quedat com una mena d'estructura burocràtica, sense musculatura tècnica i cooperativa. Ens preguntem també, senyor Llorens, per què cal duplicar estructures administratives en la Direcció General i en l'Agència Catalana, si el que